Soc Teresa Echevarría Vallejo, he treballat durant 47 anys en aquesta institució, bàsicament com a infermera, els darrers 10 anys com a coordinadora, i en aquests moments estic treballant amb la Comissió de Violència en el seu projecte de la relació entre violència masclista i salut i amb el protocol de violència sexual del que som referents com a institució. Em dic Berta Genué Graell, tinc 23 anys, soc graduada d'infermeria des del juny de 2023 i ara treballo a Medicina Interna a Seu Plató de l'Hospital Clínic. Teresa, et volia explicar que moltes vegades m'he trobat en aquella situació que un pacient, un familiar, et ve i quan es dirigeix a tu et diu nena, xata, senyoreta, quan tu ja t'has presentat i has dit el teu nom i has dit que ets infermera. És una cosa que no acabo de portar gaire bé i bueno, volia saber si tu també et passava. Evidentment, jo estem parlant, jo vaig començar a treballar aquí a l'hospital fa uns 47 anys. Els pacients ho diuen de forma despectiva, però en realitat denota una component diferenciada a menor per pròxim. És a dir, els pacients ho diuen per proximitat amb tu, perquè els cuides, perquè ets més a prop, perquè li soluciona. El doctor és una cosa que està molt lluny, no? I per això ets nena, xata, senyoreta. A partir del 80, entre el 80 i 90 i pico, les infermeres van decidir que no se'ns deia infermera, que no se'ns deia ni nana, ni xates, ni per part dels pacients ni per part dels metges. Se'ns tenia que denominar igualment que uns altres professionals. Infermera Echevarría, infermera Sitges, infermera Rodríguez, o sigui, igual que amb els metges, no? Tinc que dir que no va tenir molt d'èxit. Espero i confio en que les infermeres tinguin d'ara en endavant suficient energia i clarividència en el sentit de dir que hem de reafirmar-se com a professionals i sense de tractar com a... i ho agafin aquest lema. També em passa molt que quan entrem en una habitació quatre dones i un home, i pot ser que siguin de les dones doctores o infermeres, sempre es refereixen a l'home de la sala. Molt més abans que ara. Ara ja a vegades es retrauen i diuen bueno, vostè què és? És cultural, és l'impacte social. Socialment està això admès. Ens haurem de posar les piles amb això, jo crec. Sobretot des sempre, de les piles sempre posades, perquè això és una lluita constant. De fons. També n'hi ha el tema de la desigualtat, per exemple, en la percepció de la teva competència professional, de la teva aportació com a col·lectiu sanitari, de, per exemple, l'assetjament sexual, no? En aquella època patia molt d'assetjament sexual, molt microassetjament, ara n'hi ha micromachismes, microassetjament, i després les típiques agressions sexuals, que tothom es va callar per un tema de por al poder, de por a la resposta social, inclús per sentiment de culpabilitat, que és lo tradicional en aquests casos. Que en aquella època, com que infermeria era molta més dona i potser medicina hi havia molt de més col·lectiu masculí i estava com més jerarquitzat, potser hi havia una situació d'ús de poder, no? Totalment. El més important és identificar que ha hagut aquí una falta, un delicte ja sona gros, però ho és, no? Però en principi tu una falta que no és culpa teva i que no tens per què admetre, no? Però clar, com el context era de total permissivitat. Em sorprèn que portant 4 anys de carrera i 6... quasi 7 mesos treballant, ja he viscut situacions de, en el meu cas, violència masclista. I també em sorprèn una mica les reaccions de, potser, de la gent de l'entorn, no tant des de la part de la institució, que sé que és una lluita constant i que van treballant mica en mica per cada cop millorar els protocols i tal. El tema és més, doncs, com vivim els companys i les companyes quan una persona al nostre entorn pateix una agressió sexual o de violència masclista, saber com gestionar perquè la víctima d'aquella agressió no ho passi tan malament. Si els professionals no fem de suport dels nostres companys, què estem fent? Clar. Hem de saber, hem de conèixer i hem de ser molt respectuosos i molt curosos amb companyes que estan en aquesta situació i que a vegades no les confessen o quan les confessen entren en el procés més dur, que és el judici i el crític de la massa popular de professionals. No, home, no. I si nosaltres, professionals de la cura i del tenir cura, sorprèn que no ens empoderem i tinguem més cura d'aquestes companyes que viuen aquestes situacions, ja que som nosaltres expertes en tenir cura de la gent. Jo et volia preguntar si a la gent de la meva generació i tal tens alguna cosa a dir-nos envers a l'empoderament i a com viure els temps que venen des del punt de vista d'una dona infermera que ha treballat tant de temps. Que continueu
buscant la dignitat, ser unes professionals molt competents, unes professionals compromeses amb la professió, que portin coneixement i valor. Una bona professional de la neteja és un valor per a la institució, una bona dona de manteniment, una bona dona de lliterera, una bona dona infermera, TCAI, i doctora administrativa i executiva. Totes que tinguin aquest valor de no tolerar que es menystingui l'opinió des del coneixement adquirit, i també recomano molt l'organització i la solidaritat. Que continueu això, que nosaltres vam iniciar fa molts anys, i amb més o menys èxit, però no s'ha de deixar treballar per això. Tenim la sort que potser a persones que no se'ls donava tanta visibilitat, a la nostra generació sí que veiem moltes més dones posant el puny sobre la taula i dient que estem aquí, que som vàlides, que estem empoderades i que estem aquí per fer la feina igual que la pot fer qualsevol persona de qualsevol gènere. Sí, senyora.